Els castellers de Vilafranca van obrir plaça amb el 3 de 9 en folre. Es tracta d'un castell de 9 pisos d'alçada amb dues pinyes superposades i una estructura de 3 castellers per pis. La construcció va pujar molt segura i es va carregar sense contratemps. Després, davant l'eufòria dels seguidors de la colla, es va descarregar. L'èxit en aquest castell va animar la colla a intentar el 4 de 9 en folre. El 4 de 9 és un castell de 9 pisos amb 4 homes per pis i amb una base formada per 4 castellers. També hi ha dues pinyes superposades. Fins ahir, només la colla vella dels Xiquets de Valls, l'any 81, l'havien descarregat aquest segle. La colla va fer història. Aquest segle cap agrupació havia aconseguit descarregar 2 castells de 9 en la mateixa jornada. Vale, amunt! Vinga, Maia, va, tira, tira! Vinga, Nuri! Au, quiets, quiets! Au, Fran! Que no s'obri, vinga, amunt, dosos! Au, Robert, Robert, va! Vinga, Robert! Guillem, afanya't! Au, quiets, quiets!
Vinga, parem-ho quiet! Va, Falcato, que estàs bé, home! Va, que tio com va! Vale, 6 de 15, Va, costat d'aixecador! Vale, Au! Va, que tinc dalt, Ni de bon tros els castellers de Vilafranca fluixen, portem gairebé 3 hores i mitja de castells i aquí els tenen intentant novament el 2 de 8 sense folre. I és que en el primer intent l'han vist bé, certament ha estat un intent molt seriós, és a dir, que li han vist garanties de poder-lo carregar per primera vegada aquest segle i possiblement per primera vegada a la història, perquè no està gens clar que el segle passat s'hagués aconseguit aquest castell. Atenció, que això ja és un intent. El segon que podem veure en aquesta exhibició de Tots Sants. L'han tornat a veure clar, abans han desmuntat un peu amb els quarts col·locats. I ara ja podem veure el pis de 15. Vinga, ja esteu quiets, que va molt bé. Té molt bona mida ara, tant a segons com a terços. Vinga, va, estan a punt d'entrar els ossos, lluiteu. I està pujant Va ràpid, molt ràpid, acompassat Èrica, va, ràpid. de presseta. Ràpid, Èrica, ràpid. És el que està reclamant precisament en Francesc Moreno. Entren els ossos, Rapidesa. Entren els ossos. I tot una rebrincada ara l'entrada de dosos, que l'han salvat molt bé. Dosos col·locats. De moment, terços i quarts estan treballant en molt bones condicions, que és el bàsic en aquest castell. Estan brandant una mica. A veure què passa quan es col·loqui la cotxadora. I ja està. Pareu-la, pareu-la. I ara veurem si són a temps d'encavalcar l'enxaneta. Pareu-la, que està bé. Està arribant molt lluny. Està a punt de passar. Ho poden fer, ja el tenen, sí senyor! 2 de 8 sense folre, carregant els castellers de Vilafranca. Impressionants els castellers de Vilafranca, que com sempre han esbalat al final per obsequiar-nos amb un castell que no s'havia vist mai aquest segle i que possiblement és la primera vegada que es veu en la història del món casteller. Els segons que indicaven que el castell que s'anava a provar a continuació era una torre. El públic ha hagut de tenir paciència abans de poder gaudir del castell, ja que els verds han desmuntat els 2 primers peus en considerar que no els oferien la pura estil Melilla. Tot i que el tronc no estava del tot còmode, no hi ha hagut dubtes, no hi ha hagut ensopegades o relliscades inoportunes. I el petit enxaneta, conegut com el xinxan, ha fet la primera aleta en una torre de nou sense manilles. Per uns instants ha semblat que el castell encara tenia corda per descarregar-se, però la sortida de l'aixecadora ha acabat trencant-se. La llenya no ha impedit una eufòria més que justificada. Quin colors! Això és d'una altra galàxia, sens dubte. Setents del 4 de 10 amb folre i manilles. La canalla més petitona comença a pujar. Dosos, acotxador i enxaneta. De moment el castell va bé. De moment el castell va bé. És un moment per l'èpica, per la història del món casteller. A punt de col·locar-se els dosos. No ho havíem vist mai. Només queden els més petitonets. Vinga, dosos col·locats del 4 de 10 amb folre i manilles. Només queden l'acotxador i l'enxaneta. És l'èpica. És el moment més gran de la història dels castells. A punt de col·locar-se ja l'acotxadora, el fan, el tenen, el carreguen. Minyons, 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 minyons! I atenció perquè el poden descarregar, perquè acabem de veure el primer 4 de 10 de la història dels castells. Sensacional, espectacular.
l'acabem de viure en directe a la... El món casteller en aquell moment era el moment que estava canviant, el moment que venia d'una concepció estrictament tradicional, i en canvi precisament a través de la coordinadora és com començàvem a posar al món modern. Per exemple, és quan incidim en el concepte de les retransmissions castelleres que s'havien de modernitzar, també en el tema de difusió mediàtica del món casteller, que per exemple vam començar a demanar nosaltres i a tenir entrevistes que vam tenir molt bona rebuda amb els directors dels principals diaris de Catalunya. És a dir que, des del punt de vista de la coordinadora, vam començar el que seria una institucionalització de la representació del món castellà davant de la societat, tant davant de les administracions com davant de la societat civil. El que duíem entre mans com a projectes propis, directes, eren, doncs, per exemple, la creació d'una pàgina web. No existia. Estem parlant de l'any 2002. Algunes colles sí que tenien la seva pròpia pàgina web, però la coordinadora no en tenia. I va ser un primer punt en què també ens servia per connectar amb totes les colles d'una manera més directa. Recordem que a la Junta de la Coordinadora no hi havia moltes colles, n'hi havia unes poques, en realitat. I sí que representàvem diferents nivells de colles, hi havia colles de 7, de 8, de 9, però esclar, era un nombre reduït. La coordinadora ha anat creixent tant a nivell de gestió, a nivell de representació institucional i també paral·lelament a nivell de colles. Ara hi ha més de 100 colles, mentre que en aquella època arribar a la fita de 60 ja era un gran què, i en canvi ara n'hi ha més de 100 i consolidades. I per tant, el gran repte era gestionar aquest boom de colles i l'impacte que podia tenir globalment en el món casteller, perquè de seguida vam detectar que podia tenir moltes afectacions. D'una banda, la nostra responsabilitat d'aconseguir que aquestes colles castelleres fossin projectes viables i que la imatge que projectessin fossin de colles castelleres a l'ús i que fessin les coses com sempre s'havien fet en el món casteller. Un dels altres reptes era econòmic. La coordinadora es fa càrrec de l'assegurança de les colles castelleres i la inclusió de noves colles segurament, i ja ho veiem, suposava també un augment del cost d'aquestes assegurances, i havíem d'aconseguir recursos per fer front a aquest nou preu de l'assegurança. El tema de l'assegurança, que és una de les coses més importants de la coordinadora, de l'existència de la coordinadora, és que es va aconseguir una ampliació amb la cobertura de l'assegurança d'accident. De les 3 assegurances que hi ha, la d'accidents, que és una de les importants, es va aconseguir una cobertura bastant important. Suposo que com a conseqüència d'això, perquè tot això val molts diners, aquell any també recordo que amb el tema dels drets d'imatge, que abans es repartien entre les colles, la coordinadora va decidir ja de l'any anterior, i això es va aplicar el 2003 ja d'una forma definitiva, que els drets d'imatge ja es quedaven, ja no anaven a les colles, sinó que es portaven o anaven dins a les arques de la tesoreria de la coordinadora. Això va ser també un fet bastant important. I després també una altra cosa, hi havia el tema que també ja s'havia engegat, que va ser l'estudi de la canalla, de mesures de prevenció, de tot el tema aquest, que suposo que va ser una mica l'embrió que després això va desembocar amb el tema de l'estudi del casc i de la implantació del casc. Home, la fita més important va ser el casc casteller, tant tots els estudis previs. Pensem que això veníem dels estudis previs que havia fet ja el doctor Jaume Roset, de Minyons de Terrassa, i que es van desenvolupar tot un estudi previ de les lesions de la canalla. Es van a tenir unes reunions molt importants amb el director de l'Hospital de Sant Joan de Déu, juntament precisament amb el doctor Roset, que diguem-ne veien amb molta preocupació el tema de les lesions a la canalla, perquè els arribaven allà les lesions al cap, i de tenir una actitud clarament hostil al món casteller. D'aquella reunió va sortir que van convidar el doctor Roset a fer una ponència a l'Associació Catalana de Pediatria, i a més es van incorporar com a col·laboradors a l'estudi. Per tant, com a fita més important
va ser aquesta que el cas Casteller es va presentar el 2005 i a partir d'allí es van començar les proves. El pis de Dosos estrena casc, però de moment encara està en període de proves. La coordinadora de colles castelleres sobre un possible casc adaptat a les necessitats dels castells. El fet que ara ens estem plantejant si ens hem de posar casc o no, quin tipus de casc ens hem de posar, no és fruit de dir, escolta, per fi ens n'hem adonat que som uns cafres i que els nens es fan molt mal i fins ara ho hem amagat i no n'hem volgut parlar, sinó que al contrari. Fa molt temps que n'estem parlant, fa molt temps que ho estem veient, ens estem plantejant que potser valdria la pena fer-ho i si trobem la manera de fer-ho, encara que estadísticament, encara que d'una forma mèdica no seria imprescindible que portessin casc, si trobem la manera de fer-ho, ho farem. El final és aquest, un casc format de 3 peces independents que faciliten l'adaptació al cap de cada un dels dosos amb el mínim volum possible. No sé si és amb orgull, però sí que va ser un moment especial per la transcendència que ha tingut i està que va ser l'any que vam implantar el casc al Montcasteller. L'any 2006 va ser quan s'estava a fer l'estudi de protecció de la canalla, dels casos enxanedes, i al final va ser l'any que es va posar, ja es va implantar de forma definitiva, es va implantar, vaja, el casc en el Montcasteller. Em sembla que ja s'havia fet ja totes les proves i ja va ser el moment on el cas ja no es qüestionava en absolut, el que es qüestionava és si alguna colla encara la veies fer algun castell que no portava el casc. Aleshores, doncs això ja es veia com a malament i tot, no? Vull dir que s'havia assentat el portar el casc a totes les colles del Montcasteller. Això crec que és important. Un altre dels projectes que duíem entre mans era el de descentralitzar territorialment la presa de decisions, tot i que la Junta de la Coordinadora era qui prenia les decisions en el dia a dia, però sí que periòdicament, durant l'any, vam crear uns consells territorials, que entenc que avui encara existeixen, una mica a l'estil o inspirant-nos en la llei de vegueries que vindria després, o sigui, de fet és posterior, la llei de vegueries, però l'estructura de distribució territorial és semblant, perquè així d'aquesta manera, periòdicament, les colles, totes, en aquestes reunions periòdiques, poguessin també opinar més enllà del que podien dir el dia de l'assemblea anual. Aquest era un altre dels objectius per intentar escoltar la veu de les colles. Crec que la coordinadora, precisament, una de les coses en què sempre ens marcàvem molt, sobretot a les juntes que jo vaig estar, és que la coordinadora tenia que servir per no només coses de gestionar, les assegurances, les coses internes de petites coses quotidianes de les diferents colles, sinó que el que tenia que fer era aglutinar, vull dir, tot el Montcasteller, des de les colles més petites fins a les més grans, perquè hi havia una necessitat de complicitat entre totes, no? I aquesta complicitat ens feia créixer, i això crec que és el més important de la coordinadora. Per exemple, vam idear les jornades de bones pràctiques en l'àmbit de la gestió castellera. És a dir, fins aquell moment havíem tingut les jornades de prevenció de lesions i vam pensar que podíem aprofitar també per fer unes jornades en paral·lel de gestió en la que les colles poguessin explicar bones pràctiques que poguessin servir a altres colles castelleres i fins i tot a aquestes noves colles castelleres que entraven al món casteller i que s'havien d'enfrontar al repte de gestionar internament un tipus d'entitat que és molt complexa. S'ha reforçat l'estructura, ara tenim la sort de tenir gent professional que hi ha al darrere, que amb molt de treball descarrega de tot aquest voluntariat que hi ha hagut al darrere per part de les colles, hem pogut crear una estructura que dona resposta al món casteller d'avui en dia, que ha crescut, perquè de fet era el que volíem, donar-lo a conèixer. Els castells són bandera de Catalunya a tot el món, són patrimoni de la humanitat, una de les fites inoblidables del món casteller, i gràcies a això li hem pogut donar aquest impuls i consolidar-lo a tots els mitjans. Vaig tenir l'oportunitat, per invitació de la revista Castells, d'incorporar-me a la comissió que va començar a gestionar el patrimoni immaterial de la humanitat del món casteller, com a secretari. I allí vaig tenir, actualment soc al Parlament, allí vaig tenir la meva primera experiència parlamentària, que vaig ser qui va redactar i negociar amb tots els grups polítics la proposta de resolució que es va llegir al ple, que va aprovar el ple del Parlament per unanimitat, de recolzament a la candidatura de Patrimoni Immaterial de la Humanitat. Així ha viscut la plaça del Blat de Valls el nomenament dels castells com a Patrimoni Cultural Immaterial de la Humanitat. Centenars de persones s'han aplegat davant una pantalla gegant
per seguir els esdeveniments en directe des de Nairobi, a Kènia, on es desenvolupa aquests dies la reunió del Comitè per a la Salvaguarda del Patrimoni Cultural Immaterial de la UNESCO. Els seus membres han destacat en la designació que els castells proporcionen un sentit de continuïtat, cohesió social i solidaritat en la cultura catalana. També a Tarragona, al Palau de Congressos, una cinquantena de persones, entre els que hi havia representants de les 4 colles de la ciutat, han seguit la sessió en directe. Es van fer les primeres reunions amb la UNESCO, amb la revista Castells, que era una mica la que promovia el tema, i, entre altres fites, també ens van reconèixer amb el Premi Nacional de Cultura Popular, i que va ser un immens honor per part de la coordinadora. Clar, després d'uns anys de creixement exponencial però estable, en aquell any va coincidir el 5è aniversari de la declaració de Patrimoni Immaterial de la Humanitat per la UNESCO, del FEC Casteller, i vam fer un acte a Estrella d'Am, el nostre patrocinador i segona casa ens va acollir una vegada més, i en aquell acte, recordo, ens va acompanyar la Mònica Terribas o ens va acompanyar el Raül Romeva, li donem una forta abraçada, i ens va acompanyar també el Ferran Mascarell. Van ser 3 persones que ens van acompanyar en un acte també molt emotiu, 5 anys de patrimoni i d'èxits castellers, estàvem molt contents. És un moment molt emocional, encara ho va ser més perquè allà vam tenir un ensurt molt important, allà a Nairobi. Me'n recordo el Manel Fontdevila, que era el director general a l'època, i també el Tresserras, que era en aquell moment el conseller, perquè al moment ja de la sessió plenària es va llegir un telegrama d'un grup valencianista que es deia, si no recordo malament, el grup d'acció valencianista, dient que això dels castells era una cosa molt perillosa, especialment perquè hi havia canalla implicada i que era una cosa que no podia de cap manera passar al raser com el que es demanava en una declaració com la del patrimoni. I realment ens vam fer un ensurt molt important, diguem-ne, allà es va poder resoldre, es va veure que no era moment de presentar cap al·legació, es va discutir, es va resoldre, però, escolta'm, vam tenir un ensurt important i alhora quan tens això, un ensurt tan important, llavors l'alegria d'arreglar-ho encara va ser més gran. La coordinadora en un principi era una entitat que semblava que no costava que arrelés dins el món casteller, però amb el temps i amb l'experiència va acabar fent-ho. Ha canviat, doncs, diguem-ne que ara la coordinadora és més el referent de totes les colles. Abans, en aquell moment, la coordinadora s'estava consolidant com a entitat, en el sentit de ser el referent de totes les colles del món casteller. Jo crec que falta una mica de cohesió i una de les coses que tots hem anat picant pedra, abans que jo i fins i tot després, que és que tothom tingui assimilat que la coordinadora som tots, independentment de les colles que hi hagin a la Junta, que aquelles són la Junta de la coordinadora, però coordinadora som tots. Estic bastant content de quan vam crear precisament arrel de tot això el que és la categoria de colles de 10, i inclús vam canviar una mica el sistema de votació, en el sentit que abans es votava per nivells de colla i vam assignar una mica que es votés per castellers que tenia, sí que ens basàvem en els castellers que tenia assegurat cadascú, però almenys era una cosa més raonable el fet de tindre tants vots en funció dels castellers que tu tens assignats, segons l'assegurança. S'ha anat veient que hi ha moltes coses que afecten a tot el món casteller que només es poden resoldre per la via de l'entesa i de la col·laboració, i que, per tant, això ha sigut progressiu, ha costat, però el camí era bastant clar i jo crec que avui dia cap colla es planteja que pugui resoldre per si sola i al marge dels altres, i que, per tant, la sensació que el que fa un afecta tots els altres s'ha generalitzat i a mi em fa la impressió que clarament en tot aquest període la coordinadora en tant que instància de col·laboració i de federació de colles ha anat guanyant, diguem-ne, pes, ha anat guanyant autoritat moral i ha anat guanyant eficàcia amb la seva acció. Vam fer un projecte pels nouvinguts, per adaptar-los, per integrar-los a la colla, perquè les colles de castell sempre han sigut un espai d'acollida per tothom, perquè com que no discriminen ni per sexe, ni per edat, ni per creences religioses ni polítiques, han sigut un eix vertebrador de país
i penso que si les Escoles Castelleres no haguessin existit, s'haurien d'haver creat. En el moment que entenguem que som un col·lectiu, que som una federació i que el terme col·lectiu i col·lectivitat, bé comú, l'incorporem en el diccionari de totes les colles i, a més, veient les diferències, perquè, evidentment, són colles, o sigui, centres, colles, som totes molt diferents i cadascuna té la seva idiosincràsia, però aquesta diferència ens fa rics i aquesta riquesa l'hem de veure sempre com algo positiu i que ha de ser com una eina. Llavors, en això s'ha de fer molta pedagogia, jo penso, a nivell inter de la... i que hem començat, a nivell inter de la coordinadora i sobretot a nivell del fet casteller i és feina de la coordinadora i en això hem de picar molta pedra. Per tant, hi ha d'haver molta voluntat que jo crec que hi és. A nivell casteller m'agradaria veure un món casteller on cada cop hi hagués més reptes, però aquests reptes anessin acompanyats sempre d'una seguretat, d'una prevenció i d'una pedagogia vers la seguretat de la pràctica castellera de màxims. En tot cas, m'agradaria destacar que vaig ser la primera dona en la Junta de la coordinadora, no només de la Junta, sinó que la coordinadora era, o segueix sent, crec jo, un món molt d'homes i aleshores va trencar una mica l'esquema, no? Al ser una dona presidenta, la primera i que fins ara, fa poc, no n'hi ha hagut cap més, no? I crec que això és una de les dificultats que crec que té el món casteller, que hi ha moltes dones que estan o presidentes de les colles o a la direcció de les colles, però mai hi ha aquest salt de presentar-se amb alguna cosa més important entre cometes, no? Però sí de més valua com pot ser la coordinadora, que crec que és importantíssim que hi siguem les dones. És aquesta gestió. Els castells són esforç, són dedicació, és sentiments, és confiança, i aquestes coses són les que fem servir ara. El món casteller, precisament, és una tradició que no només perviscut, sinó crescut i s'ha estès, és precisament perquè s'ha adaptat en el món actual. Es pot potenciar aquesta relació amb les colles a l'estranger, que crec que és important, mantenir la unitat del món casteller, o sigui, si hem arribat on hem arribat és que crec que tots hem navegat cap a la mateixa direcció, i molta sort i molts encerts amb les temporades que venen, que és això, que si s'acaba estancant una miqueta o baixant una miqueta el nivell, és quan caldrà un plus de la direcció de la coordinadora per tranquil·litzar, consolidar-ho i tornar a créixer quan toqui. Però bé, crec que si seguim així serà... no tindrà barreres, no? Perquè ja no en té ara, suposo que tècnicament, vull dir, hi haurà molts sistemes, suposo que això anirà superant-se cada vegada més. Que es faran grans castells? No ho sé. És que jo crec que el més important és que segueixi siguent aquest motor cultural, que és el que més ens importa al nostre país, i l'hem d'exportar perquè tothom ho sàpiga i els nostres valors són els que hem de donar a conèixer. I amb això jo crec que podem estar contents de si això ho esplaiem i ho tirem endavant, i és el més maco que podem tenir, els valors que té el món casteller. Castells, suposo que se'n seguiran fent, i molts, i grans, i de tota mena. Hi haurà temporades de tot, perquè això és cíclic, no? Però bé, crec que en ello estamos, no?, de que això sigui així. Perquè, com a fet associatiu, tenen un potencial extraordinari que és, diguem-ne, és un producte associatiu, per dir-ho així, que no té gaires competidors, diguem. O sigui, els que vam començar colles dels anys 90 vam veure clarament, fora de l'àmbit tradicional, que no calia un sobreesforç, sinó que estàvem oferint una cosa que la societat la demanava, m'entens? I jo penso que això, i pel que he vist, doncs, és una veritat de fons. Els castells són una cosa, una realitat associativa fantàstica, que va néixer a Valls, diguem-ne, i que ha sofert una gran transformació, diguem, i que avui dia es presenta al món d'una manera que pot omplir un buit, diguem-ne, amb societats que estan, doncs, essencialment, tendeixen molt a la segmentació extrema, diguem. Què em falta veure a plaça?
El 3 de 9. I el veurem. El 3 de 9 sense folre. És veure la Torre de Nou amb folre descarregada d'una manera que pugui ser no el pa de cada dia, es desvirtuaria, però sí d'una manera. A mi els castells amb folre i manilles m'agraden, però també m'agraden molt els castells estilitzats. Ara, per exemple, hi ha un castell que ja l'han provat 2 vegades i que faria gràcia veure'l, que és el 3 de 9 sense folre. A mi, a plaça, em falta veure el 9 de 9 amb folre. Diguem-ne que potser ens faltaria veure 3 de 10, 4 de 10, Torre de 9 amb folre i Pilar de 8 dels castells de Vilafranca. Home, properament jo espero veure el 3 de 9 net, per fi espero que descarregat, i altres castells que encara ens queden per dir això, el 2 de 9 amb folre, que no el tenim pendent de descarregar. Que la meva colla estigués davant de les colles del món casteller. Sincerament, jo crec que veure bons castells, ben fets, que tothom disfruti i ja està. Un 4 de 9 sense folre, a ser possible que sigui ratllat. És que jo ja he vist coses que pensava que no veuria mai, no? I per tant m'és molt difícil imaginar-me noves fites castelleres. En el fons, els castells tenen l'avantatge que cadascú, al seu nivell, pot autoalimentar-se, diguem-ne, i et pot fer molta gràcia veure que es supera un rècord o que hi ha un castell que no s'havia fet mai i que es fa, però que a última hora el que empenya les colles és fer un pas més a partir d'on són en aquests moments. I per tant, diguem-ne, jo crec que això és una cosa per parlar i té un cert interès, però que a última hora la força dels castells està amb aquesta capacitat diguem-ne, que té l'autosuperació, diguem-ne que tu no has de... no ha d'haver-hi un perdedor perquè tu puguis demostrar, diguem-ne, el teu progrés. I em fa la impressió que això és el fonamental.